Una proposta pressupostària amb la qual destinarem 275 milions d'euros més a inversions socials i a barris. Aquest canvi, comparat amb qualsevol altra ciutat d'aquest estat, és enorme. Això comporta un augment del 33% de les polítiques de servei i promoció social. Més recursos per a tots i cadascun dels districtes de la ciutat. Avui, més enllà d'aquesta modificació de crèdit, molts es treuen la careta i s'instaura a Barcelona un determinat model de ciutat, i crec que és important que avui quedi constància d'això. Mai un 10% del pressupost havia condicionat tant un model de ciutat. Hubíeremos votat a favor si esta modificació pressupostària hubiera tenido com objectiu una de les principals prioritats dels barceloneses que és la creació d'empleo. De I en canvi hem vist com en esta modificació pressupostària lo que se fa és reduir partides pressupostàries destinades a la generació d'activitat econòmica. Creiem que la ciutat i guanya junt amb moltes altres coses, coincidències que tenim, doncs, amb uns pressupostos més socials els quals hem col·laborat, però els quals evidentment doncs, el govern de la ciutat també doncs ha dissenyat uns bons pressupostos. Sí. És un sí a cobrir totes les demandes de beques menjador que hi ha a la ciutat de Barcelona. És un sí a cobrir totes les urgències residencials per a la gent gran de la ciutat de Barcelona. És un sí als veïns que volen veure iniciar la cobertura de la ronda de dalt. Una modificació pressupostària que el seu impacte és el 12% del pressupost prorrogat que va pactar el senyor Trias amb el Partit Socialista i amb Esquerra Republicana. Creiem que calia un major impacte a més baixes en austeritat, gestió, eficiència, noves altes i millors polítiques socials i creació de feina. Però per nosaltres això no, és, no són els fonaments per capgirar el model de ciutat de Barcelona, el model neoliberal que s'ha construït, sobre el que s'ha construït, perdó, aquesta ciutat. I en aquest sentit nosaltres teníem uns objectius que anaven molt més enllà i que creiem que no s'han assolit. Per això la nostra abstenció i per això creiem que cal continuar treballant.